Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de Lloret de Mar, ciutat de Catalunya, de la comarca de la Selva, dins de la Selva Marítima, al sud de la Costa Brava. Lloret, una població catalana que també és un cognom valencià. Qui no coneix, per exemple, Paco Lloret, professional del periodisme, fonamentalment esportiu. O Juan Salloret Alós, l'actor d'Alcoi. O també el nostre habitual de les xarxes socials, Fran Tudela i Lloret, més conegut com a Cabra Fotuda. I som així a Lloret de Mar perquè ja fa 9 anys que venim fent tallers de doblem en català, patrocinats per l'Ajuntament de Lloret de Mar gràcies al Pla Educatiu d'Entorn Arrela't, que en concret consisteix a fer tallers de doblem en català per a l'alumnat de tercer de l'ESO de tots els centres educatius de la ciutat de Lloret de Mar. Així en concret estem a l'Institut Ramon Coll i Rodés, on des del 2016 venim realitzant tallers de doblatge per a l'alumnat de tercer de l'ESO o també a l'Immaculada Concepció, és a dir, a tots els centres educatius públics i concertats de la ciutat de Lloret de Mar. Lloret, un cognom ben extès per terres valencianes, en poblacions com ara Montesa, Vallada, Alcoi, Ontinyent, la mateixa ciutat de València, El Puig, Calp, etc., etc. Cognoms, llinatges valencians procedents de poblacions de les comarques de Catalunya. Píndoles pel Valencià. I també volem fer-vos esment d'una estrena molt interessant aquesta mateixa setmana. El divendres de 9 de gener s'estrena als cinemes L'home dels nassos, dirigida per Abigail Schaff. L'home dels nassos, aquella tradició de la qual vos vam parlar en el darrer programa del 2023, que es produeix arreu dels països catalans. La tindrem en format pel·lícula el 19 de gener, aquest mateix divendres, als cinemes. Una producció de Filmax, dirigida per Abigail Schaff. Píndoles pel Valencià. I aquest 16 de gener hem assistit al 40 aniversari de les primeres emissions de TV3, la primera cadena de televisió que parlava, que emetia, en la nostra llengua. Teniu així a la Viquipèdia, naturalment, tota la informació sobre la història de TV3, la televisió de Catalunya, i també en el portal del 3CAT tindreu la celebració que farà al llarg de la setmana, al llarg de tots aquests dies, en la mateixa cadena TV3 pels 40 anys d'èxits com a referent audiovisual, amb la mirada, diu, posada al futur. Píndoles pel Valencià. Però enguany, 2024, se celebra el centenari del poeta nacional valencià Vicent Andrés Estellés, nascut el 4 de setembre de 1924 a la ciutat de Burjassot. Des de Píndoles pel Valencià volem afegir-nos a la celebració del centenari del naixement d'Estellers i així vos aportem la informació que eixia en el diari La Veu del País Valencià. Profundació Vicent Andrés Estellers i més d'una desena d'entitats sumen forces i recursos per fer valdre la figura del poeta valencià més important des d'Ausiàs Marc. Segons es contava Sebastià Carratalà, la coordinadora Profundació Estellers ha fet públic el logo i la campanya 100 d'Estellers i prepara el seu espai web per aplegar totes les activitats que tinguen per objectiu commemorar els 100 anys del poeta. A la pàgina s'estan preparant diverses àrees que contindran tota mena de material literari, musical, educatiu, teatral, audiovisual i d'arts plàstiques, així com manifestacions de cultura popular i agenda d'actes estellesians arreu del País Valencià. També disposa ja del logo que farà servir durant l'any 2024 en tots els actes que retran homenatge al poeta. La coordinadora convida tots aquells col·lectius que tinguen previst fer actes que s'hi posen en contacte mitjançant correu electrònic a profundacioestellers@gmail.com. Omplim el país de poesia, memòria i dignitat. Omplim el país d'Estellers, conclou la coordinadora. 100 anys d'Estellers. Per tant, també des d'ací, des de Píndoles pel Valencià, ens afegim a la celebració dels 100 anys d'Estellers. Salut i que tingueu una bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.